¿Habéis tenido visita de autoridades aquí en el auditorio o qué? Estáis montando una buena, os estoy oyendo desde las 9 de la mañana, desde mi casa. Lladre, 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 lladre. Podran intentar tirar-nos al carrer, però nosaltres anem a defensar-ho amb la màxima dignitat. Si ells no en tenen, si van a mantenir els corruptes al capdavant de la casa, nosaltres anem a posar-los l'espín perquè es vegin les seues vergonyes. Així és que company, a lluitar i a demostrar la dignitat